Cada dia, de 6 a 11, escolta el despertador de Catalunya. Al matí, la mare que el va parir. Només a Hola, Flashback. David Checa, què tal? Hola, bon dia, família. Bon dia! Multicolor. Bueno, has sortit al carrer. Qui has anat a buscar al carrer, David? He anat a buscar què és aquelles coses que més han viciat a la gent del carrer. És a dir, que és el que més s'han vist o més han jugat, Ah, que bo. Què és enganxat? Sí, això, enganxats. Vinga, anem a escoltar-ho. Ara mateix a Instagram, l'últim, perquè m'agrada molt. És com una mica una revista. A quin tipus de gent segueixes? Doncs mira, l'Alaska, al Mario Vaquerizo, a Cocineros, que estan ahí todos con la pose. La meitat és mentida. Llavors, clar, ja... Dius, mira, ja està haciendo la pose, el notas. Què és el que més t'has viciat a la teva vida? Els vídeos de la Susi Profe. I què fa aquesta noia, senyora? Res, per de salvar la vida a tots els d'Espanya. No, espera, això para-ho. No, això no ho diguis. Això no, és que no... Em fa vídeos de YouTube explicant, doncs, les mates, semblant tot. És una mica friqui, oi? Una mica. No, espera, això para-ho. Jo, a la pel·lícula de 101 Dàlmates, és que no sé quants cops que haver vist aquesta pel·lícula, però absolutament cada dia, quan tornava a casa, havia de posar la pel·lícula. I quan va sortir el 101 Dàlmates 2, ja espectacular, no? Va ser una... No la vaig voler veure. No volia que m'ho canviessin. Jo tenia aquella obsessió i allà estava. Me la van regalar i no la vaig veure. Pues la veritat és que és una mica trist, però crec que seria estudiar. Tens un mes lliure i dius, he de fer alguna cosa. Agafes un curs online, del que sigui, i merda, i quan comences només vols descansar i parar. Oi. I la gent és molt rara. Però ho fa perquè vol, no? O sigui, gaudeix fent això. Exacte, si ho gaudeix no s'entén. I després es queixa no tenir vida. Tu, Uri, tens pinta de viciar-te molt a algun videojoc. Sí, però mai he estat 1.000 hores. 1.000 hores és una barbaritat. Jo el joc que més he jugat, potser 100 i alguna cosa, i ja em començo a sentir brut, Sí, no? Perquè són hores que al final tu dediques 1.000 hores a tocar el piano, tens la carrera de piano, Sí, Però 100 és poc, Jo havia jugat als Sims, per exemple. Més de 100 hores. I tant. Tardes i tardes i tardes Un dia li senceres. dedicaràs 2 o 3 hores, no li dediques jornada completa. Jo recordo que te'n digues maratons al FIFA, però maratons I tant. De tot el d'anar-me'n dia. a dur... No, tant no, però anar-me'n a dormir a les 4, 5 de la matinada i t'hi has posat a les 10, Va, un mes. Tu, Xeca, Un mes. a què estàs viciat, tu, David? No, és que jo era de Pro Evolution, Sí. i durant el confinament vaig descobrir el FIFA i no puc parar. Clar, no puc parar. encara ara no pots parar. No puc parar. Hòstia, que Han fort. creat un sistema de sobres i no sé què, no sé quantos, Sí, que sí, ja sí. enganxat, que dius, ostres... Això enganxa molt. És el que I té. t'hi deixes pasta amb això, Sí. Ai, Déu meu. Per això els interessa. Merci, David Checa. Gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Gràcies. Al matí, la mare que el va parir.